Un total de 28 restauradors de la ciutat participen en la nova edició del Quinto Tapa Pota Blava. Fins al pròxim 1 de novembre, tothom qui vulgui pot tastar diferents tapes amb l'element del Pota Blava com a protagonista. Una cita gastronòmica amb l'objectiu de dinamitzar el sector de la restauració del Prat i donar valor a la imatge de la ciutat. El Quinto Tapa, tota la campanya i com acostumen a ser totes les campanyes gastronòmiques, per la pròpia restauració, sobretot és una activitat de dinamització i de treure nous clients. El fet de tenir una ruta definida amb una aposta pel producte local, això treu tant a la gent del Prat com a la gent de fora, ens dona d'alguna forma rellevància dintre del món de la gastronomia per tenir aquestes característiques tan diferents en quant a productes locals i sobretot als restauradors l'oportunitat de que molta gent els visiti, a part de, òbviament, totes les tapes que venguin, també el fet que molta gent del propi Prat els conegui. Es tracta d'un esdeveniment que atrau milers de persones de totes les edats, tant del Prat com d'altres municipis. Després de vendre 63.000 tapes en l'última edició, ara el repte és arribar a les 70.000. L'any passat vam arribar a les 63.000 tapes, aquest any la veritat que l'objectiu és arribar a les 70.000 perquè sempre estem creixent i la gent del Prat la veritat que és molt interessant perquè consumeixen totes les generacions, ja no solament és un esdeveniment dels joves, tot el contrari, venen els pares, els avis i consumeixen tots. I després de fora, sobretot els caps de setmana, és una bogeria i sobretot aquest any tenim molta il·lusió amb el tema del metro. Aquest any tenim metro i estem ficant molta canya a nivell de xarxes i de comunicació amb el tema del metro. El Quinto Tapa també té una vessant solidària. Aquesta edició col·laborarà amb el projecte de refugiats del Prat Solidari. Ja havíem començat amb l'etapa solidària en altres edicions. Aquest any aquesta etapa es torna a fer, es destina una part del projecte al projecte de suport als refugiats que es fa des del Prat Solidari. Aquesta edició també hi ha altres novetats, com el tastet de tapes que se celebrarà els dissabtes 22 i 29 d'octubre a la plaça Blanes. Alguna novetat, per exemple, el premi és un xec regal d'aquí del Prat Gran Comerç, que volem també dinamitzar el tema del comerç, i una novetat molt xula és que el dissabte 22 i el 29 farem un petit tast de tapes a la plaça Blanes, fora del mercat, per animar una miqueta a les parades del mercat, que també es donin a conèixer, i això serà molt interessant perquè els dos dissabtes, el 22 i el 29, proposaran allà les tapes al carrer, que la gent podrà passar i podrà gaudir de les tapes. Enguany hi participen un total de 28 restauradors i alguns d'ells ho fan per primera vegada. És el cas del restaurant Mediterráneo de l'Hotel Trip Barcelona Aeroport i la pizzeria Novecento. Hemos iniciado esta etapa de iniciar lo que es colaborar con la quinta etapa del Prat, porque nos gustó la idea, nos vemos muy cualificados para hacerlo, muy identificados con lo que es el proyecto y la verdad es que nos hizo mucha ilusión. Ya vivimos varios años aquí en el Prat de Llobregat y habíamos visto el quinto del Pota Blava y de la Carchofa. Habíamos ido también un par de veces de ruta, hace 2 o 3 años, y nos había gustado un poco. Después, nos ha pasado de abrir el establecimiento y hemos dicho, ¿por qué no? Parece una promoción muy buena para los productos locales y también para los comercios locales, decimos. Des de pizzas Pota Blava fins sushi, passant per mandonguilles o crema catalana. Un total de 49 tapes que es poden tastar per 2,5 € la tapa de la casa Moritz i 3,5 € la tapa Pota Blava. De la tapa Pota Blava, que aquí lo que hemos querido hacer es un plato tradicional y es una tapa que se combina de unas lamas de patata con una farsa hecha con el pollo Pota Blava, foie, ceps, una ración de vino tinto, un almíbar para endulzar un poquito, que quede un contraste entre dulce y salado. La tapa del Pota Blava hemos hecho un mini calzone frito y por el relleno hemos escogido la receta de aquí del Prat. Como se hace el Pota Blava en el Prat, se cocina con unas patatas, se hace en guiso con patatas vino tinto y ciruelas. Bajo le hemos hecho, para refrescar un poco, nuestro chef le ha hecho una salsa de ciruela y yogur blanco. Y hemos hecho también, siempre para acompañar un poco más, una cebolla viola de Figueres, si no falló, en agridulce.
Podeu consultar tots els establiments adherits, així com les tapes que han preparat i les seves receptes a l'espai web www.quintotapa.cat.